33 joves entre 16 i 19 anys que han participat en les darreres setmanes en el Pla Ocupal han tingut l'oportunitat de fer entrevistes de treball amb 10 empreses de la comarca. És el que es coneix com l'Hora Ocupal i que posa en contacte els joves que busquen feina amb responsables de diferents empreses de la zona. Els joves que tenim aquí davant, que faran les entrevistes, són joves que en principi no han tingut l'oportunitat d'estudiar o de fer un treball i ara estan... Els hem donat l'oportunitat de fer unes feines i amb vosaltres faran la pràctica de fer una entrevista real. Crec que és molt important que tinguin aquesta oportunitat. Aprofiteu aquesta oportunitat, si us surt feina a partir d'aquí, benvinguda sigui, però penseu que si us aneu formant, malgrat tingueu o no tingueu feina, sempre podreu anar millorant. En Pere ho explicava, diu, de tots els empresaris que sou aquí, teniu una història, teniu el vostre bagatge i de ben segur que una mica el que els hi podríeu explicar amb ell seria això, no? Que és un no parar, una formació constant, el que us ha d'empènyer a tirar endavant. L'entrevista té una durada de 5 minuts i permet als joves actuar amb major seguretat i intentar demostrar les seves capacitats. A mi m'han demanat que si tenia experiència laboral, també si li he explicat que faig molt de cop voluntari, m'ha dit que en moltes empresaris els hi fa molt això de que també siguis voluntari i que si m'adapto a la feina. Doncs principalment les aficions, de què ens agradaria treballar i els estudis que tenia. Bueno, quasi tot el curs hem estat preparant entrevistes de doncs, ser sincers i saber-nos vendre. Els trobo ben preparats, saben parlar bé, l'idioma el controlen molt bé, alguns que són de fora i que porten, n'hi ha un que porta 4 anys aquí i realment parla i entén perfectament l'idioma. Vull dir que trobo que la integració és molt, molt bona. Els joves s'han format en 3 temàtiques diferents com forestal, manetes i administratiu. Hem fet tema d'administratiu, arxivar documents, faltes dels companys dels altres grups, preparar l'hora ocupal. Les empreses que han col·laborat amb aquesta segona edició de l'hora ocupal són el grup Conesa, Camion World, Nargesa, Grup Camós, Làctics Peralada, Rocktail, Free Cash, Fundació Altem, J. Borrat i Nous de Vilafant.